El precio de la luz este domingo va a ser el más caro de la historia. L'oligopoli elèctric, del qual formen part empreses com Endesa, controla un 90% de la xarxa elèctrica de l'estat espanyol. Aquestes empreses, emparades per les institucions mitjançant les portes giratòries, ens apugen el preu de la llum com volen i quan volen. El preu de la llum el marca la producció més cara, el que fa que aquelles empreses que produeixen una energia més barata vegin augmentats els seus beneficis d'una forma desorbitada. A tot això cal afegir-hi l'impost al diòxid de carboni, el que camuflen com una transició energètica. És un sobrecost que recau directament a la classe treballadora, empobrint-la, fent que passi fred i gana. Si no pots pagar la llum, punxa-la, que paguin ells. Nosaltres tenim la proposta guanyadora, l'expropiació, el control obrer de les elèctriques. Alcem-nos contra les elèctriques, alcem-nos contra la injustícia, expropiem-ho tot, controlem-ho tot.